aquí me tienes, besando tus heridas, tan tuyas como mías, porque a mí también me duele. El cantautor de rumba pop sevillà El Arrebato reprendrà la gira, després d'un mes d'aturada, aquest divendres a la Sala Gran del Teatre Cursal, on ha exhaurit les entrades en el concert de presentació del seu últim treball Campamento l'Abandon. Al Cursal, el cantautor no oblidarà els seus temes mítics, com Búscate un hombre que te quiera, Una noche con arte o La balada durmiendo en tu ombligo, i les combinarà amb les noves cançons a ritme de blues o de swing, amb Enamórate i Calle de los Marginados, entre d'altres. Siempre, siempre, siempre. Así que sécate esas lágrimas y agárrate fuerte a mi brazo. Tú no te asustes de los vientos. El Arrebato és a hores d'ara una de les figures més importants i populars de la música espanyola, amb arrels andaluses. Javier Labandón ha sabut consolidar un estil propi, una manera única d'entendre la cançó, unes bases musicals i unes lletres que l'han convertit en un artista original, exclusiu i irrepetible.